una mica mentalitzar-se, no? És canviar el xip, han fet el que han volgut, l'estiu ha sigut fantàstic i ara tornem una mica a la normalitat. Jo el que recomano sobretot és tornar una mica a agafar la verdura, però la verdura d'una manera divertida. No sé si entre el 70 i el 80% del sistema immunològic són unes bacteris que nosaltres tenim als pulmons. Llavors, pensar que l'alcohol mata molta part d'aquesta flora que tenim. Llavors, no és molt recomanable. Tot el que hi ha ara mateix al nostre arbre és el que ens aporta els nutrients i els fitoquímics que ens ajuda a estimular el nostre sistema immunològic. La fruita i la verdura, però també els fruits secs, també hem de tenir en compte que a l'estiu millor no són tan recomanables. El fruit sec s'ha de prendre sobretot ara a la tardor i a l'hivern. Però bueno, el que és la fruita dessecada, per exemple, també. Bàsicament ara el que més hi ha és tomata, carabassó i ceba, que és el de temporada, i mongeta tendra. Bueno, enciam també, rúcules, també les herbes amargues ens ajuden molt a estimular el fetge i a depurar-nos ara que acabi l'estiu. La llet és un aliment que és bo menjat, crec jo, a través dels seus derivats, no tant menjada de forma directa, perquè si mengem a través dels seus derivats ja està fermentat, la lactosa ja quasi desapareix, ja molt poca, i llavors són molt més tolerables per tothom. Sobretot és consumir l'aliment tal com ens l'aporta la terra. El que comentàvem, anar al mercat i comprar la fruita i la verdura al mercat, mirar molt les etiquetes si volem comprar al supermercat, que les etiquetes a vegades ens l'oculten amb paraules com dextrosa, maltosa i altres. Nosaltres ni som conscients de que realment hi són. Intentar veure que l'aliment només porta l'essencial i ja està, i sobretot tornar a comprar una mica el que es feia abans, és anar al mercat, anar a les botigues de proximitat i anar als productors d'origen i comprar l'aliment en si.